De poc ens serveix que ens n'anem a França, a Espanya, a qualsevol lloc on ens diagnostiquin la malaltia per persones capacitades per al diagnòstic, si després aquí no en tenen, és a dir, no se'n fan càrrec i no assumeixen que aquests diagnòstics són diagnòstics reals. És com si nosaltres fóssim culpables per estar malalts. I nosaltres no som culpables d'estar malalts, nosaltres estem malalts. En Manel Fernández té 57 anys i en fa prop de 6 que li van detectar fatiga crònica. Tot i haver estat diagnosticat pels millors especialistes a Espanya i França, la CAS no li va reconèixer la incapacitació que finalment va obtenir als tribunals. Per això se sent afortunat, a diferència de moltes persones diagnosticades de fibromiàlgia, fatiga crònica o sensibilitat química, que es veuen obligades a treballar perquè no tenen recursos econòmics per accedir a la justícia perquè els reconegui el seu dret. Molta d'aquesta gent no pot treballar, ni pot treballar 8 hores al dia. Llavors també tindríem que entrar en govern que poguessin aquesta gent tindre unes feines a mitja jornada o feines molt més lleus. El primer que reclamen als afectats és una sensibilització entre la comunitat mèdica i que s'estableixi un protocol de diagnòstic que reconegui la malaltia com a tal i no com un quadre de símptomes. No hi ha evidència física, però tampoc és un tema mental. Si mentalment no ets fort, entraràs en una depressió, però la gent que tenim aquest tipus de dolor, doncs mentalment som molt forts, perquè si no és que no s'aguanta. L'Organització Mundial de la Salut reconeix aquestes malalties, cosa que no fan les autoritats sanitàries andorranes, un repte pendent que encara han d'afrontar. Una de les primeres coses que s'haurà de fer és adoptar el pla de salut amb perspectives més a mig termini, cap a l'any 2020, entre els quals s'hi ha de contemplar i es contemple quines accions s'han de portar a terme per determinats supòsits. Un pot ser el tema de salut mental i l'altre la qüestió de fibromiàlgia. Es calcula que un 4% de la població podria patir fibromiàlgia, fatiga crònica o sensibilitat química, una xifra que equivaldria a 2.800 persones si es trasllada a Andorra.